I jo, Nàdia. Estem al Col·legi Santa Bàrbara del Montfelló i vos anem a presentar un projecte audiovisual al voltant de la coeducació. Sí, un projecte fantàstic en què han participat moltes classes del col·le. Voleu conèixer què hem fet? Endavant, sumari. Descobrim què són els estereotips. Fem un mural coeducatiu al pati. La publicitat pot ser no sexista. Homes i dones podem fer les mateixes feines. Teixim coeducació entre totes les classes. Inaugurem corredors amb nom de dona. Viatgem al passat i el canviem. De tot això parlarem avui. I primer per conèixer els professors que han portat endavant aquest projecte. Escolteu els profes d'Al·lucinem al col·le. Jo soc Tere, el mestre del Santa Bàrbara. El meu nom és Willy, soc l'educador d'educació especial i som Al·lucinem al col·le, amb la nostra companya Rosalina Benave. Nosaltres tres, junt a tot el claustre del nostre centre, ja fa molt de temps que començarem a fer un poc audiovisual en l'escola, de la manera que bonament sabíem i podíem. Exacte, hem fet moltes pel·lícules, hem fet també animació, ens hem presentat a la MICE, hem guanyat alguns premis, xicotets però molt bons, i els xiquets responen d'una forma molt xula en l'audiovisual, així que van tindre una idea, veritat? Sí, la idea, ja abans havíem fet algun projecte d'innovació, el nostre centre ja havia encetat tota una experiència d'investigació i vam decidir que aquest curs ens anàvem a fer un projecte d'investigació i innovació amb una ferramenta molt xula que és l'audiovisual, que a nosaltres ens agrada utilitzar-la molt a les aules. Això, juntament amb el concepte de la coeducació que ens el va apropar la nostra companya Rosalina Benavent, que és la coordinadora d'Igualtat i Convivència del centre. Exacte. A nosaltres ens agrada molt el periodisme, pensem que el periodisme també és una forma de treballar un ofici i els xiquets han respost molt bé. Hem treballat amb Nautilus Audiovisual en aquest projecte, un projecte d'innovació pedagògica que es va aprovar l'any passat i que durant este trimestre hem pogut elaborar amb els xiquets que han respost d'una forma molt xula, veritat, han estat molt contents. Joana ens ha fet uns xicotets tallers d'audiovisual i després hem rodat durant la resta de la jornada i aquest és el resultat, estem molt contents. Primer B han fet una feinada. Van fer la tempestat d'idees d'on va néixer el mural que adorna el nostre pati. Sí, van treballar en el concepte de la igualtat i ha eixit un mural molt bonic. Vosaltres aneu a donar les idees de lo que podem pintar i dibuixar. Els mestres ho dibuixaran i la setmana que ve vosaltres ho pintareu. I això se va quedar ahí per sempre. En pintura en la paret. I quan sigueu grans i passeu per el pati, direu als vostres fillets mira, aquest dibuix d'ahir el va pintar el papa quan era xicotet com tu o la mamà i passareu per ahir i els ho ensenyareu. Aleshores ara anem a fer un mural de coeducació i en aquest mural de fora tenim que pintar alguna cosa que ens faci veure que així en este col·le tots som iguals i que dona igual que siguem xics que siguem xiques. A que sí? Sí. Aleshores anem a pensar ara coses que vosaltres penseu que hauríem de dir a la gent per a que vegin que no, això no és de xic, no, això no és de xica, això podem fer-ho tots. Anem a pensar paraules i les anem a apuntar ahí de coses que voldríem que estigueren en el mural perquè penseu que haurien de ser per a tots igual. Vale? Jo i un amic meu anem a guanyar. Jo he dibuixat un home que l'està deixant la guitarra a la dona. He dibuixat que els xics i les xiques també poden jugar. Jo he fet un cotxe de carreres de xoquet i estan jugant els dos i jo anava a guanyar. Jo he dibuixat un xic i una xica que estan plantant cebes i tomàquets. Pues que el ratoncito Pérez puede ser chico. Un xic plantat. Jo he fet una casa que anava a la fira. Jo he fet una princesa que se anava a anar a una fiesta y se ha disfrazado. Yo he dibujado una casa con dos niños. Yo he dibujado un rey y una casa. Yo he dibujado un camp de fútbol.
En el que juguen xiquets i xiquetes? Sí. Han dibuixat un xic i una xica jugant al futbol. I una nube i dos nubes i un sol. Jo he dibuixat una xica. Hem dibuixat un baló perquè juguen el xic i la xica. Hem dibuixat un sol. Hola. He hecho una cerámica hecha de libros y a una chica y un chico jugando a un choco. Yo he dibujado un coche y un chico y una chica y también una pelota y también vestidos. Yo he dibujado una planta y una chica y un chico que están trabajando y hay una chica y un chico que están volando unas cometas y hay que están en el coche trabajando. He dibujado un tío en un coche. He dibujado un coche, una pilota y un patinet. Yo he dibujado una camisa, un pantalón, una camisa y un pantalón y un chiquete y una chiqueta jugando a fútbol. Yo he dibujado una chica y un chico. Yo he dibujado un chico que está construyendo un edificio. Yo las ventanas y en la azotea. Yo le he ayudado a la meva amiga a pintar la xiqueta. Jo també. Jo he fet la porta i l'edifici. Ha dibuixat a la mare que el pare li estava donant per veure a la mare. He dibuixat la mare i porta la falda de colorins. He dibuixat el pare i porta la camiseta de colorins. I jo he dibuixat una xiqueta. He dibuixat un tren en una xica i un xico. Jo li he ajudat. Per què hi ha un papà i una mama i un bebè? L'estan cuidant. Qui el cuida? La mare i el pare. Les vau ser científiques, poetes, escriptores, el que vulguin. Clar, sereu capaços d'endevinar quines són les dones que proposen els nostres companys i companyes de primer. La xiqueta va ser reina el 52 i va ser reina dels anys 17. Se va juntar en César. És d'orgull femení. Faraona en Egipte. Cleopatra. Era una de les escritores més famoses de llengua catalana i se traduïren a molts idiomes. Llegia molts contes. S'ensenyen molts idiomes. Mercè Rodopera. Era científica, física i química. Viu en Polònia. Va néixer en el segle XIX i va morir en el segle XX. Estudiava radioactivitat. I va ser la primera mujer que va guanyar el premi de física i química. Maria Curie. Ella era pintora i vivia en México, en Mèxic. Pintava segons com estava. Ella portava unes flors al cap i les celles quasi juntades. Els seus quadres més famosos eren el de la columna, el de les dos Frides i el dels monos. Es va morir 7 anys. Frida Kahlo. Ella va néixer en 2012, en 1412. Pues volia ajudar a los de França a guanyar a los de Inglaterra. Diren que era una bruixa. Li cremaren a la furuna. Anava a un exèrcit de molts soldats. Li diuen la doncella d'Ordinals. Juana de Arco.
Té el monyo d'ull. És una actriu molt famosa. Té el vestit roig. Va néixer en Los Angeles. Sempre tenia els moros pintats de roig. Se va morir molt jove, als 36 anys. És Marilyn Monroe. Era la princesa d'Anglaterra i tenia 2 fills. Quan anava a morir era molt jove i se va morir en un accident de tràfic. Li agradava ajudar a totes les persones. És Diana de Gales. Una dona era escriptora i és de Madrid i escriu llibres de xiquets. El seu primer joguet era una màquina d'escriure. Quan se va morir ja era molt major. Tenia 81. Va eixir a la tele també cantant. Un globo, 2 globos, 3 globos. Gloria Fuerte. Era una dona que duia un mocador al cap. Era una monja. Quan se va morir era ja velleta. Era missionera. Era de Calcuta, que era una ciutat que era de la Índia. Teresa de Calcuta. Una escritora de llibres. Escrivia novel·les i poesies. Va ser condesa de Pardo Bazán. Va néixer en La Corona. Defenia les dones. També era periodista. Va escriure Los Pasos de Viroa. Emilia Pardo Bazán. Que gana més llevar el rosa. És que m'agrada el rosa. Però no diuen que aquest color és de xiques. Sí, això diuen, però és que els colors no són de ningú. Mireu quins reportatges s'han elaborat els nostres companys i companyes de segona. Som del Col·legi Santa Bàrbara de segona. Anem a anar a la tenda de roba de nanos de Sandra. I avui anem a parlar dels colors de xiques i de xicos. Anem pa cadils. Vos anem a presentar a Sandra, la doña de la botiga. D'on és que el color rosa siga de xica i el blau de xic? Pues a lo llarg de la història no ha sigut mai així fins als anys 80, on la moda va començar a tindre molt de mercat i hi aparegueren els dissenyadors que van ser els que van decidir que el rosa fora de xica i el blau de xic, però avui en dia ja n'hi ha xiquets que no li donen importància perquè l'educació en casa i dels pares ja és distinta. Mira, per exemple, si tenim una pajarita i un pantaló rosa, les xiquets s'ho fiquen igualment. Així que ja això cada volta és menys. Els meus companys van a seguir fent l'entrevista. Vale, entonces me'n vaig jo cap allí. Gràcies, companyes. Quin és el color que més s'ha triat en la qualitat? Avui en dia n'hi ha tota l'oferta de colors i tenim des d'estampats, a verds, a blaus, el rosa encara se manté, tenim molts colors per a triar, se trien tots, al gust de cada un. Els xics trien el color rosa? Pues a voltes sí, sobretot quan són més menuts i no estan influenciats per els tòpics estos que la societat ens ha inculcat. Quan són menudets no tenen cap problema. Quan arriben a 8 o 9 anys, com se pensen que els van a dir alguna cosa o se van a burlar, ja tenen més reparos, però cada vegada menys. Depèn de l'educació que els pares els han donat també en casa. Sandra, l'entrevista encara no s'ha acabat. Els meus companys volen dir una cosa. Vale, estan per allí, me'n vaig, pues. Hola, Sandra. Influeix la roba de bebès quan ens fem majors? Pues quan sou xicotes vos deixeu influenciar molt per els pares i les mares. Vosaltres no decidiu, però a certa edat com la vostra ja vos agrada opinar i dir en què vos agrada més anar o quin color és el vostre preferit i ja vos agrada decidir. Sí, vos canvia. No és que vos canvie, és que comenceu a
a voler opinar i a voler dir lo que vos agrada i lo que no. Moltes gràcies, Sandra. A vosaltres. Despedim la connexió. En este col·legi tenim molt clar que cal treballar en la igualtat. Sí, que cal donar visibilitat a les dones, que cal veure-les. És per això que participem en este projecte d'innovació educativa i que anem a inaugurar els corredors. Sí, en homenatge a dones pioneres. Mireu el reportatge segona. Estem en el Col·legi Save Santa Bàrbara. Els nostres companys i companyes van a entrevistar a Rosalina. Quants carrers n'hi ha? Salva, n'hi ha 9 carrers. Què consisteix el projecte? El projecte és una cosa molt xula d'innovació i el títol és de coeducació, de lo important que és educar a xiquets i a les xiquetes en igualtat. Per què se va fer el carrer de xiques? Se va fer el carrer de xiques perquè tu te recordes de l'home de Cromanyón? I on estava la dona de Cromanyón? Te recordes de l'home Sapiens? Sí. I on estava la dona Sapiens? Pues per això a nosaltres ens toca visualitzar lo femení. Per què heu elegit el nom de les pediatres? Hem elegit el nom de les pediatres perquè què fan els pediatres? I les pediatres què fan? Curar-nos. Curar-nos, però això és molt important i així les tenim en el nostre passadís per tota la vida. T'agrada fer coses per l'escola? M'agrada fer coses en l'escola per als xiquets i per a les xiquetes, per a que descobrisquen coses, per a que pensen, que siguin crítics, crítiques, que evolucionen, que gaudisquen. Quins noms n'hi ha? Mira, han triat diferents noms de dones per a que siguin referents femenins, per a que se visualitzi lo femení. I n'hi ha, per exemple, escriptores, Gloria Fuertes, n'hi ha investigadores, i a veure quan t'ho fiquem, que anem a fer inauguració. Tots anirem a veure-ho. Sí? Moltes gràcies, Rosalina, i despedim la connexió. Moltes gràcies a vosaltres. Soc una xica en sort perquè m'ha fet l'entrevista i estic contentíssima, contentíssima. Gràcies. Benvinguts i benvingudes. Estem així reunits i reunides per a fer la inauguració del passadís de segon amb la tutora Sandra. Fem el compte enrere. Vinga! 3, 2, 1, 0! Tu saps que en este poble mana una dona? Sí, és que a les dones també ens agrada manar. Els alumnes de tercer B li han fet una entrevista. Anem a escoltar què es conta. Hola, em diu Maria, anem a fer una entrevista. Jo i els meus companys a l'alcaldessa es presenten. Hola, sóc Ismael. Hola, sóc Víctor. Hola, sóc Fina. Hola, sóc Andrés. Estem contents de que l'alcaldessa sigui una dona tan important i anem a fer-li unes preguntes. Qui et va inspirar per a ser alcaldessa? A veure, jo tenia clar des de jove que el que volia estudiar. Jo volia estudiar la carrera de Dret. I quan vaig fer 18 anys, que vaig complir la majoria d'edat, me vaig apuntar a un partit polític, perquè tenia inquietuds, volia reivindicar coses, perquè veia situacions injustes o drets, per exemple, com avui, la temàtica que estem treballant, que és la igualtat, una manera de reivindicar i de fer valdre unes idees que per a mi són importants i m'identifiquen. I als 18 anys me vaig apuntar a un partit polític i vaig continuar treballant, coneguent l'Ajuntament per a poder presentar-me a unes eleccions i la veritat és que me va inspirar la inquietud que jo des de jove vaig tindre i després la meva formació també. Creus que qualsevol pot ser alcalde o alcaldessa? Penso que sí que és important per a la gestió de l'Ajuntament de que una persona tinga una formació o una experiència de vida mínima. Estàs contenta de ser l'alcaldessa del poble? Sí, estic molt contenta i me fa molta il·lusió. Jo la veritat tinc una estima al poble. N'hi ha que cuidar-lo, n'hi ha que respectar-lo. Quan vaig a un parc, quan visc al carrer, si no cuidem i estimem el nostre poble, no va fer-ho ningú per nosaltres. Moltes gràcies. El treball que no són d'homes o no?
Els alumnes del tercer B han necessitat investigar. Voleu veure el resultat? Endavant. Hola, soc Natàlia. Avui estem a la policia local, amb els meus amics, i anem a entrevistar a Miguel Ángel i a Diana, uns policies. Hola, Marta. Jo soc Marcos. Jo soc José. Anem pa Cadís! Què vol dir tolerància zero? Vale, que no es permitís ningún tipo, ¿vale?, de agresión ni de mal a les dones. Som un grup de periodistes que venim del Col·legi Santa Bàrbara. A continuació va començar una entrevista sobre la igualtat. Quines lleis hi ha per a fomentar la igualtat? Tot en un futur s'orienta a aquestes lleis d'igualtat entre els homes i les dones. Val? Mateix ara en policia concretament, val? S'ha creat, diguem, una llei en què diu que volen la paritat entre les dones i els homes en policies. I en aquest Ajuntament hi ha una llei, un plan d'integració de la igualtat entre dones i homes. S'està treballant per a que hi hagi el mateix número de dones i d'homes en l'Ajuntament. Creus que els xics i les xiques treballen igual per ser policies, clar? Sí, clar que sí. Hi ha alguna diferència entre ell i jo? No. Una diferència hi? Portem el mateix? Sí. Pues som iguals. Per a ser policia no fa falta solo força. Falta tindre un poc de coneixement i voler treballar per a la gent. Simplement. Bon dia, avui estem davant del bar Atlàntic i som uns reportistes que anem a reportar a uns empresaris que són una dona i un home. I estic així amb els meus companys. Jo em dic Andra. Jo Aaron. Jo Salma. Jo Amin. Anem pa Cadí! Bon dia. Avui estem així uns periodistes que anem a fer unes preguntes. Quan volíeu pensar que volíeu obrir un bar? Pues no ho sé, sempre hem tingut un bar. És fàcil ser empresari o empresària? Depèn. A vegades sí, a vegades no. Quan va bé, sí, i quan apreta molt, no. ¿Este treball pot fer un home o una dona? Sí, claro. Es igual que sigues Es hombre o igual dona. que sea hombre o mujer, los dos podemos hacer lo mismo. Así freguen els dos, servicen els dos, el mocho és dos, la pica és dos. Todo lo repartimos entre los dos. A vegades està ella soles i a vegades estic jo soles. Entonces tens que saber fer-ho tot. Moltes gràcies als empresaris, als policies i a l'alcaldessa. Homes i dones poden treballar en igualtat. Homes i dones poden treballar en igualtat. ¿Pero qué? Estereotips. Mira quin treball han fet els alumnes de quart B i veuràs. Hola, soc Nayara i estic en Héctor. Hola. I Dolores. Hola. I anem a veure una entrevista que van a fer els meus companys de classe a les nostres xiques del taller Estereotips y Prejuicios. Soy Judith y vamos a presentar a Cristina y María Jesús. ¿Qué son los estereotips? Els estereotips són les imatges que tenim estructurades totes les persones sobre un determinat grup de persones. Soc Bianca. Quin estereotip és el més estrany que vos han preguntat els xiquets i els adults? Vale. Els xiquets normalment no ens pregunten estereotips perquè encara no saben el que és, però quan els diguem el que és, els de gènere li pareix estrany que els diguem que això és un estereotip. Vale? I els majors, pues, els estereotips es tenen un poc més marcats i li força que nosaltres anem a dir-los que els canviem un estereotip. Així que els de gènere pot ser que siguin els més normals. Jo sóc Lucía. Per què la gent pensa que quan naixen els xiquets el color blau és per a xics i el rosa per a xiques? Té que veure en... Abans vegeu les vèrgens que anaven vestides de blau? Pues després es canvia el color i era la realesa la que portava el blau, els prínceps. I a vegades després que anaven de roig i tot això
va acabar seguint que uns anaven de rosa i els altres anaven de blanc. Per què heu fet el projecte, el treball o el taller? Sí, el taller de prejudici i estereotips. Pues perquè pensem que és una cosa necessària, que tots els xiquets degueu de saber què és un estereotip i què és un perjuís. Quin és el projecte que més va impactar a la gent? El que més li agrada a tots els xiquets és el vídeo de la Coca-Cola. El que heu vist vosaltres. Li agrada moltíssim a tots els nanos. Existeix solament un treball per a homes o per a dones? No n'hi ha cap treball de dona i ni cap treball d'home. Sí que n'hi ha en alguns llocs, per exemple, en Espanya, les dones no poden ser sacerdotes, però en Amèrica sí. Però no n'hi ha ningú treball de dona ni d'home. Tots els treballs es poden fer les dones i els homes. Soc Nerea. Quin és el prejudici que més vos ha sorprès? El de que som mare i filla, no? Que això mos el soleu dir en totes les classes, que jo sóc filla i ella és la mare, i en realitat pues, som companyes. I això és el que més mos ha sorprès de tots. Moltes gràcies per haver vingut. Despedim la connexió. Adiós! Molt interessant l'entrevista, no, Nayara? Sí, molt xula. I a tu, Dolores, què t'ha paregut? Sí, hem après molt. Ara anem a veure les conclusions del taller d'estereotips que us han preparat els nostres companys. Les persones poden treballar en l'ofici que vulguin sempre que s'esforcen per a fer-ho bé. Per a evitar els estereotips cal conèixer a la gent. Hi ha que conèixer a la gent antes de juzgar-la. Soc Piedat i pense que els homes i les dones som iguals i que podem fer el que vulguem en la nostra vida. A una xica li pot agradar les princeses o no, i a un xic li pot agradar el futbol o no. Evidentment, als xics poden agradar el ballet i a les xiques el futbol. Així, les nostres conclusions. Despedim la connexió. Adeu! Esperem que vos hagi agradat tot el que hem fet. Tornem la connexió. Adeu! Un bonic us va quedar, veritat? Sí, molt bonic. Vam teixir coeducació. I 5C està a la White. Endavant, vídeo. Hola, bon dia. Soc Càlex. Jo soc Marisa. Jo soc Lucía i avui anem a presentar el taller al CEIP Santa Bàrbara de Benifaió. Aquest taller s'anomena Teixint Convivència i el farem així al pati de l'escola a les 12 menys quart. Us ha agradat el taller? Sí, està molt interessant. Sí, està molt bé. A continuació anem a veure les entrevistes dels nostres companys. Vos ha agradat el taller? Sí, moltíssim. Nos estem divertint molt, gràcies. Què és la convivència per a tu? La convivència per a mi és per a viure tots junts i tranquils. Què missatge t'ha agradat més? Els xics menuts poden canviar el món. A continuació anem a veure les entrevistes de les talleristes que han fet els nostres companys. Estem així amb les tècniques de Bangea, Piqui i Paqui. Ens pots explicar què és la convivència? La convivència és una paraula que abarca un àmbit molt ampli. Per exemple, aprendre a conviure en grup, a nivell personal, amb respecte, diversitat i igualtat. Com heu pensat el nom de Teixit Convivència? Igual que quan estàs teixint, no sé, uns calcetins, una bufanda, vam pensar que com nosaltres anem a treballar per la convivència, li ficaríem Teixit
convivència. De què es tracta el vostre taller? El tema és que tots i totes llisgam unes frases que hem preparat nosaltres i totes se refereixen a lo que és viure en convivència, val? I després el que fem en els cabders de llana de color, vale? Una cosa visual que si passara un dron d'este dalt veuria totes les tarallines de color. Muchas gracias, Vicky Paqui. Despedimos la conexión, Vero y Nojaila. Què t'has escuchat? Un manito de quan els homes anen a llevar a la font de la Carrasca. Això no ha passat mai. Estàs segura? Sí, però si se ve, ha fet un fals documental utilitzant aquest argument. Mira, mira. Hola, yo soy Camila. I jo sóc Vicent. Estem en el llevadero de Benifaió, una construcció del segle XV. Ui, anem a conèixer què es feia així i qui es treballaven. Per a saber això, les nostres companyes Aitana i Fàtima estem amb un personatge molt interessant. Davant. Bon dia, estem així amb Paco, el cronista de Benifaió. Jo sóc Aitana. I jo sóc Fàtima. En quin any se va inaugurar el lavadero? Llavors se va inaugurar en l'any 1923, però abans ja existia, el que passa que no existia conforme està ara, sinó que era un llac, sabeu el que és un llac, no? Que naixia a l'au i així, i les dones igual venien a llevar, estava ple de pedres al voltant i tal. I l'any 23 és quan se va fer aquesta estructura que vegueu, i s'inaugurà, i des d'aleshores que hi havia molta més gent llevant que a principi. Venia molta gent a llevar ropa? Molta gent, venia molta gent perquè abans no havia llavadores, ni havia aigua potable en les cases, i entonces l'aigua era nascuda, que a més tenia una particularitat, que com era aigua nascuda era molt calenteta a l'hivern i molt fresca en l'estiu, i entonces aleshores era molt agradable vindre a llevar. També se conta, això ho haureu sentit dir, que venia moltíssima gent d'Almussafes a peu a llevar la roba així, perquè se llevava molt bé. Com llevava la ropa? Restregant-la, posant sabó, si n'hi ha ferraes, n'hi ha safes, la posaven en lleixiu i ja se l'enduien a casa i allí les tenien. Era poc més o menys així. Tenia alguna funció social? Sí, tenia una funció social perquè aleshores que no havia televisió ni havia pràcticament res, les dones així xerraven de tot i se contaven totes les anècdotes i totes les notícies que passava en el poble. Vol dir que sí, que la gent aprofitava per a vindre a llevar, per a comentar les històries que passaven i tot això. Molt bé, Paco, moltes gràcies. Si te pareix, anem a escoltar l'altra entrevista. Que l'han fet les nostres companyes, Lucía i Nàdia. Bon dia, jo sóc Lucía. I jo sóc Nàdia. Estem així amb Laura i Justina que ens van contar una història molt interessant. Good morning. We are so excited to be here in Benifaió, the only place in the world where men did the laundry. Yes, we have been studied about housework, and this is a great example of men doing laundry. Quina història més interessant que ens han contat. Sí, però no pareix una història molt real. Quin dia més bo que sembla avui. És veritat, com molta calor. Estic més farto. Què et passa? Tot és feina i vull veure fills, filles, nets i... Jo també estic molt fart. Per què? Perquè tinc molta roba per a llevar. Què fan aquestes dones així? Molt interessant. Jo no m'ho acabo de creure. En sèrio és això veritat? Yeah, absolutely. Gràcies. Adéu. Okay, bye. Bye. O preguntàvem al Paco, el cronista. Sí, millor li preguntem al cronista perquè... Paco, tu què te sembla que els homes estuviesen llevant així?
home, no és normal. Generalment venien les dones a llevar. La cosa no estava tan clara com ara, que sí que la gent compartís les seves tasques, els homes i les dones en casa, i així en el llevar també. Però jo el que volia dir és una cosa curiosa, que en la que sí que intervenien els homes, i pràcticament no ho sabeu. Així, on està l'arbre, la carrasca, havia un llevaor per les saques. I aleshores venien els homes a llevar les saques. Les saques, tot el món tenia una haca i un carro per anar a treballar. I llavors els homes venien a llevar les saques, ja ho he dit abans. Així que sí que llevaven, però no la roba. No la roba. Gràcies, Paco. Tornem la connexió als nostres companys. Quina història més interessant ens han contat avui, veritat, Vicent? Sí, la veritat és que ha sigut molt interessant i molt educatiu. Esperem que us hagin agradat. Adeu. Publicitat per a xiquets. Publicitat per a xiquets. No. No volem que ens manipulen ni que ens enganyen. El grup de 6A ha reinventat la publicitat. Que no sigui sexista. Que grans que són. Adrià. ¿Qué vols, Carlos? Me han recordado que hoy es el cumple de Sarai. Entonces quedem a les 5 en la porta de la tenda de Saúl. Vale. Hola. Hola, Saúl. Venía para el que es el cumple de Sarai. Vinga, estos dos. Gràcies. Hola, Sarai. Hola, Sarai. Avui quin dia és? El meu aniversari. Pues te volem demanar unes felicitats. Gràcies! Perquè m'agrada a mi. Juguem amb ells? Clar, per què no? Tots podem pujar el que vulgueu. Els colors no tenen sexe. L'èxit no depèn del disseny. Amb ballarines o sabatilles fem meravilles. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pacarrere. Les xiques no tenen el perquè de jugar sempre en línies. Nosaltres també serem pares. Tots som iguals als mateixos errors de sempre. A mi també m'agrada construir-ho. Tots podem jugar al que ens agrada. Els xics i les xiques també podem jugar junts. Construint junts fem un gran projecte. Construint junts fem un món millor. Construïm! I conte contat? Ja s'ha acabat? Però no vols veure com ha quedat el pati? Sí. Pues anem a veure-lo. Va. Estem dibuixant, pintant, millor dit, el dibuix que ens ha dissenyat Julieta, de Polinyà. Mireu que xulo està quedant. Hola. Què? Com està quedant? Vos agrada o què? Sí. Los maestros se están esforzando un poquito para que también nosotros pintemos. És un gran poble, el poble de Benifaió, que mostra als xiquets i xiquetes que tot ho podem fer amb esforç i il·lusió. Corria al segle XXI quan va arribar a l'Ajuntament la primera, la segona i la tercera alcaldessa.
Corria al segle XXI, un pare i una mare van fer junts el seu treball. Un ofici de bon menjar. També duia al segle XXI uns millors policies com Miguel Ángel i Liliana, que tenien cura tant d'homes com de dones. Ara sí, quant de talent hi ha en aquesta escola? Pues sí, hem après i ens hem passat molt bé. Ara ja toca acomiadar-se. Esperem que us hagi agradat este projecte. I recordeu, xiquets i xiquetes, som iguals. Adéu! Magazine.